Fallera Major Infantil, Chiqueta, Sara Mata Gómez. Fallera Major, Senyoreta Maria Àngels Albelda Rosselló. El tío Chimo eixia de casa con fe a cada dia, l'aixada al muscle, la bragueta oberta contava les passes anant cap a l'horta con fe a cada dia. Pixava en un marge i el sol encenia i li deia a la terra quan el camp regava: tu saps si algun dia a mi em faltares, no sé què faria. I el diumenge, com tots els diumenges, es perfuma de colonial moño, tus sabates negres de xerol i un rellotge que diu ell que és d'or. Sempre va amb la tia Maria passejant per lo carrer Major, però només entra a missa si un amic s'ha casat o s'ha mort. El tío Chimo venia de l'horta com feia cada dia, l'aixada al muscle, la bragueta oberta contava les passes quan del camp venia com feia cada dia. Tancava la porta i el foc encenia i li deia a la dona Maria: que guapa que estàs si algun dia a mi tu em faltares, no sé què faria. Un bon dia com qualsevol altre el treuran amb els peus per davant, amb les mans creuades i un somriure que en l'últim moment li ha quedat, i tots diran: pobre Chimo, que et vaig haver per allà dalt, que si ho passes com així el dimoni farà renegar.
casa cap amunt i cap avall. I la bragueta li faltava una manzaneta i un botó, però allí se li mostrava don Joaquín, el director. La manta al cor i el cabasser, on anirem? Als Bostiguers. La manta al cor i el cabasser, on anirem als Bostiguers. Arreando ximpam-pum, arreando ximpam-pum. Una volta quan tornava el tio Pep de l'Horta es va trobar de casa oberta la porta. Pujant per l'escaleta es troba un senyoret que oberta la bragueta li ensenyava el cacauet. La manta al cor i el cabasser, on anirem? Als Bostiguers. La manta al cor i el cabasser, on anirem als Bostiguers. Les xicotes de Xixona s'ha comprat una romana pa besar-se les mamelles 2 voltes a la setmana. Si vols que te la faça, posa panxa cap amunt i veuràs que vols ceguera que et deix pel forat del cul. La manta al cor i el cabasser, on anirem? Als Bostiguers. La manta al cor i el cabasser, on anirem als Bostiguers. Arreando ximpam-pum, arreando ximpam-pum. Per 2,15 ets un puro, per 3 una pipa, per 4 una guitarra, per 5 una xica. El puro pa fumar, la pipa pa lluir, la guitarra pa tocar i la xica pa dormir. La manta al cor i el cabasser, on anirem? Als Bostiguers. La manta al cor i el cabasser, on anirem als Bostiguers. Calleu-se! Calla! Perquè visc en la teulera, és l'últim del Raval. Digueu que sóc un borratxo, d'eixos de got i punyal. Si visquera en la glorieta, jo en la glorieta, què passa? Sí, i vestit de senyoret. Per molt borratxo que fora, guardaríeu el secret. Sé que agut, sé que agut, sé que agut, sé que agut ho estem passant. Sé que agut, sé que agut, sé que agut, i que esteu matant de fam. Sempre se giren d'esquena en parlar-los del jornal.